Hola, sóc Esther Achuel i estic vinculada al Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat des de l'any 1995, primer com a sòcia i després com a membre de la Junta, quan el president era en Carles Riba. Posteriorment vaig entrar a treballar també amb en Carles. Ara en sóc la directora. Com a dona em sento molt afortunada. Soc conscient de la problemàtica que viuen moltes dones pel fet de ser-ho, de les discriminacions que encara existeixen en la nostra societat i em sento una privilegiada. El centre és un espai en el qual el coneixement pren un caire activista que a mi em motiva especialment i aquest activisme l'hem adreçat també a les dones. Hem fet recerca sobre dones, hem posat dones en valor, hem fet activisme feminista. Per tant, és un lloc on m'hi sento a gust des d'aquest punt de vista. És també un lloc on les dones tenim protagonisme. La Junta és en aquests moments paritària. Hem tingut dues dones presidentes, la Conxita Sánchez i actualment la Genoveva Català, i haig de dir que els projectes a nivell de gestió i de coordinació els portem dues dones, la Neus Ribas i jo mateixa. Per tant, com dirien les italianes, el Centre d'Estudis Comarcals és actualment un espai d'autoritat femenina. El que més m'agrada, de fet, del centre com a dona i com a activista cultural i com a gestora cultural és la possibilitat que em dona de continuar aprenent, de continuar utilitzant el coneixement com a eina de transformació i sobretot la gent que m'envolta d'una gran vàlua humana.